Aquí estem, en el carrer Sant Adrià. Obert ja. Carai, tu no deixes una en sense dir. Bé, doncs estem, indica, al carrer Sant Adrià. Obert ja. Per entrar a veure el que és el Museu de Can Fabra i el Museu del Treball en general. Sí, ja veig, aquí a baix. Hi ha com una màquina estrambòtica. Sí, això diu que és perquè amb això pensaven el carbó. Aquí teniu que ja estem entrant a dintre la sala, que es veu que hi ha moltes fotografies. Tu que vas treballar aquí, potser coneixies algú? Sí, potser sí. El que passa que ja fa tants anys que el que conec doncs ja deu fer una altra cara i ja potser no el conec. Però vaja, alguns o algunes sí que encara els veig alguna vegada, jo els saludo. Mira, aquí estem a dintre. Ara surt el Collboni. Sí, ara sortirà el Collboni a dir la seva i nosaltres aquí aviam què ens diu. També una vegada hem d'escoltar. Mira, aquí ja està el Collboni explicant coses. No sabem què deu aquí anar explicant, però ens va dient i recordant la història d'aquesta fàbrica centenària a la que aquí hi van treballar quasi bé tot Sant Andreu. Ara aquí aquesta senyora ens està explicant també el que faran ara per fer la celebració i està dient això de que aquí treballaven moltes senyores. Quasi bé tot el personal eren senyores, perquè aquí es podia treballar bé i a més hi havia un lloc com una guarderia. Ui, mira, ara aquí fan el ball de les Llorones, que és molt bonic, que és ja a culminació de presentació, de la inauguració de lo que és el museu. Sí, i ara ja anem a entrar en el Museu del Treball. Hi ha una màquina aquesta grossa, què és? Ja dic que aquestes rodes anaven trepitjant el carbó i el anaven deixant fi per poder anar fent coses, o sigui, forns. Mira, la màquina de cosir. Aquí tenim la quantitat d'estris que hi havien a la fàbrica, com és aquí la màquina de la tensió i aquest carretó, que realment era el dels bombers. Per si hi havia un foc, veus? Aquí es veu més detall. Miren, això eren màquines automàtiques ja de l'última època. Aquesta negra no, però l'altra era una màquina ibèrica, em sembla que era aquesta. La CTP era diferent, que era ja semiautomàtica del tot. Aquí aquesta nina, que es veu aquí baix, era dels regals de Reis. I això era a Casa Cuna. Això aquí era com una espècie de guarderia. Sí, era una guarderia que de fet era pels nens del personal, que molts nens d'aquests deien que ells treballaven també a la Casa Cuna. Aquí tenim el joguet, la Pepa, que és la nina, i aquí es feien uns sortejos pel regal que et tocava. A mi em van regalar un camió una vegada. Ui, mira, aquí hi ha coses esportives. Sí, la fàbrica tenia un club d'esports. Mira, això és un toli.
Aquest edifici que es veu a baix era pel personal, que també es van fer pisos pel personal. I això encara quan sortim, si mirem a l'esquerra hi és. Veus la roba que hi ha allà? Jo portava la roba d'aquesta. Devia estar maco. Lo negre és un d'això pel amo de la fàbrica, el senyor Fabra. També hi van haver les seves protestes. I això és com era un departament d'aquella època. Aquí tenim l'entrega de regals als nens. Veus, els nens que els hi tocava, que els hi tocava el cotxe eren ells, o la Pepa, que era la Nina, veus, el sorteig que es feia. Doncs havia d'estar molt bé. Veus, les sardanes, que molta gent diu que a aquella època no deixaven ballar sardanes, sí que deixaven. I ara ja entrem a lo que és el Museu del Treball. Aquí ja ens pregunta què és el treball, i aquí en fotografies mirarem de saber el que és el treball. Veus? Aquí hi ha estris. Ui, mira, aquí hi ha de fuster. I aquí és el treball de la dona o el treball del camp. També una màquina d'arts gràfiques i una caldera. Ui, mira quin motocarro que hi ha aquí. Una feina d'oficina o a la botiga. Aquesta màquina de la dreta era del metge. En miraven com tenies els pulmons. Semblava de Frankenstein, de veritat. Però, de fet, com totes les feines, totes s'acabaven aquí, en el bar, anant a prendre alguna cosa. Nas, tu podries convidar-te a alguna cosa, Que sembles el porter d'en futbol. Aquest bar ja no està obert al públic, però si vols, ara anem a un bar que hi ha aquí fora, que sí, que ens podrem prendre alguna cosa. I a les persones, moltes gràcies per haver-nos vist aquesta mica de vídeo que hem fet. Però aneu-hi, Això ho heu de veure en persona.